primer lloc, vull donar les gràcies a la Fundació Isonomia per convidar-me a participar en aquest seminari tan important i necessari, i em fa especial il·lusió perquè està centrat en una temàtica en la qual porto treballant pràcticament tota la meva vida professional. En la meva intervenció us mostraré una part d'aquest treball en educació sexual que he fet fonamentalment a través del blog Caricis. Al febrer de 2021, el blog va complir 12 anys i té actualment 679 entrades i quasi 12.000 comentaris, bàsicament, del meu alumnat. I ha sigut la ferramenta mitjançant la qual he treballat de manera transversal la sexualitat des d'una perspectiva integral en la matèria que ensenyi, valencià, llengua i literatura. En la primera entrada del curs passat, 2020-2021, que es deia Sexualitat durant el franquisme, recordava d'on venim amb un text de la secció femenina de 1958 i un anunci de Soberano de principi dels 70 que naturalitza el maltractament i situa la responsabilitat en la dona. De segur que l'heu vist i si no, poseu al navegador anunci masclista Soberano i el trobareu. Dos dels meus alumnes escrivien el que segueix. Rebeca Maconchi. Aquest anunci és una mica surrealista, ja que és difícil imaginar-se una societat com la de la postguerra. En aquells temps, les dones no tenien cap dret i el canvi que s'anà produint em tranquil·litza. Com a dona puc dir, d'una manera col·loquial, que ens tractaven com a gosses. El text i l'anunci semblen manuals per a ser submises i servir el marit correctament, a més de mostrar una normalització que en realitat és una violació. Si tu marido te pidiera pràctiques sexuals inusuals, sé obediente i no te quejes. Aquesta és una frase d'este manual. És increïble l'esforç i les denúncies que han hagut de passar les nostres antecessores per tal d'arribar al lloc que estem avui dia. Encara que la nostra vida no siga un canvi de roses i hàgim de continuar patint situacions de pressió social o d'assetjament al carrer. En definitiva, realment no som capaços d'assimilar el patiment de les dones i el que s'enfrontaven. I el que és clar és que elles han lluitat pel seu propi futur i pel nostre, i hem d'estar agraïdes. L'altre comentari és d'Adrià Price, que diu: «Mare meua, com han canviat les coses. Quan he llegit la data del paràgraf, no em podia creure que fa 70 anys passarà això. Pensar que hi ha persones que han hagut de viure-ho, de veritat, no puc creure-ho. I no sols això, sinó que encara queda gent al segle XXI que pensa com si estiguera a l'edat mitjana. Em pareix molt fort que hagis d'estar a servici complet d'una persona per obligació i, no so, i a més sols per ser dona. No has elegit ser-ho, però tampoc està malament ser dona. Pareix que fa 100 anys no entenien que les dones eren persones com els homes, que una dona pot ser forta, valenta o masculina i que, al contrari, els homes poden ser covards, dèbils o efeminats. Quan escolte gent fent comentaris masclistes a l'actualitat, sempre que puc conteste, però no és fàcil, perquè tixen amb comentaris com: era broma, no t'enfades, com vaig a ser jo masclista, relaxa't, bro. Jo no agafaria com a broma insultar les dones. Tu pensa que aquests comentaris eren usats en l'època de la teua àvia, molt sovint per a fer-li mal a ella i a moltes altres dones. Imagina que sabreu que els cognoms no són els seus de veritat, sinó els que ells i elles adopten d'una llista de feministes o, en aquest cas, d'una llista de compositores, perquè vaig fer un projecte amb el Departament de Música del meu centre. Doncs he seleccionat aquests comentaris que ens omplin d'esperança perquè mostren indignació davant del masclisme i una visió realista de la situació actual, on encara hi ha masclisme i sexisme, encara que es manifesta de maneres no tan evidents com en el passat. I precisament en l'educació sexual que es dona a xics i a xiques hi ha diferències importants i la igualtat es resisteix a fer acte de presència, i per això és tan necessària l'educació sexual. Hi ha un vídeo que utilitza darrerament en les formacions i que mostra molt clarament el que acaba de comentar. Es diu La primera vez i va ser realitzat per la farmacèutica Urufarma de l'Uruguai per al Dia de la Dona del 2016. Dura poc més de 2 minuts, però condensa gran part de l'educació que es dona a joves d'un o de l'altre sexe encara avui en dia. En el vídeo es pregunta a una sèrie de pares per la primera vegada i ja s'entén que és la coital, encara que no se diu. Doncs això, pregunta per la primera vegada dels fills i les filles, primer dels barons i després de les xiques. Quan pregunten per ells, els somriures i els comentaris i valoracions positives apareixen en tots els pares. La primera vegada i la sexualitat, en general d'ells, s'associen al plaer, bien, bien,
como fue la de todos los varones. Se asocia també a la quantitat i a l'èxit. No, si ell va estar con les mejores mines, si són muchas, arriba. I s'associa també a la llibertat. El que haga lo que quiera. Però quan en la segona part del vídeo se'ls pregunta per la primera vegada de les seues filles, les cares i els comentaris canvien completament i ja no són vistes com a sers autònoms que gaudiran de la sexualitat com els seus fills, sinó com a víctimes potencials. La nena és més fràgil, que no me la toquen, hasta los 30 nada, és més complicat. Clar, quan veiem un darrere l'altre, les diferents respostes a fills i a filles, ens fa ràbia perquè és molt evident com se sobreprotegeix i s'infantilitza les xiquetes. A mi almenys m'assalta la pregunta. Aquesta sobreprotecció farà que les xiques se senten més segures en la sexualitat, més cuidades, més lliures de problemes o més aviat el contrari? Però el que no se sol fer i penso que és clau si volem que les coses canvien de veritat és preguntar-nos com és la masculinitat que estan descrivint aquests homes. I què podem fer perquè millore? Doncs d'aquesta masculinitat hi ha coses positives, el plaer, l'alegria, la llibertat, ja ho he comentat, i serien aspectes bons per a les xiques i per a qualsevol persona. Però els xics també són definits com a depredadors. Els pares diuen, sempre va haver dos o tres atràs, com àguiles, o quan te descuides te la llevan. O sigui, que hi ha una naturalització del ser masculí que en cap moment es planteja que merezca ser educada o deseducada. Ser un depredador o associar l'èxit a la quantitat de dones que es tinguen no sembla ser un problema. I precisament aquesta naturalització és el problema, perquè probablement amb la millor de les intencions estem educant de manera diferent i malament els xics i les xiques. A ells, perdó, se'ls dona menys educació sexual, ja que no ens preocupen tant. Pressuposant la seva heterosexualitat, se'ls aconsella que utilitzen preservatiu i poc més. No? Si vols condons, me'ls demanes. Es dona per fet que són molt sexuals, més que les xiques, que tenen necessitats considerades naturals i que els resulta difícil controlar-se. En general, els xics tradicionals senten que tenen dret al plaer i com que la sexualitat hegemònica està feta a la mida masculina, doncs se senten legitimats en els seus desitjos i unes vegades per egoisme o per falta d'empatia i altres per pur desconeixement, consideren que el que els agrada a ells és el que ha d'agradar a tot el món. Malauradament, no tot és agradable i fàcil per a ells, perquè els manaments de la masculinitat són una pesada càrrega. El sexe és com una demostració de masculinitat. Ells han de portar la iniciativa sexual i el control, no? Sigues actiu, ja diran elles que no. I és el missatge que té com a contrapartida l'exigència i la pressió de ser actiu, d'haver de dirigir, d'estar sempre a punt, de no tindre pors i un llarg, etcètera. Un altre tret de la masculinitat hegemònica és l'homofòbia, perquè ser un home requereix com ostentació d'heterosexualitat. Per això l'espai escolar adolescent és hostil amb els barons homosexuals o amb els que aparenten ser-ho. Si passem a les xiques, en general, ja ho hem vist, se les vol protegir del sexe heterosexual i coital. Tal com hem vist en les declaracions dels pares del vídeo. Se'ls ensenya que el sexe és perillós pels embarassos, perquè els xics no són de fiar i tots volen el mateix. Se les educa també en la por a patir una agressió sexual per part d'un desconegut i els missatges d'alerta són constants. Que t'acompanyi algú, fes-me una perduda, agafeu un taxi... Aquesta educació en el perill, aquest guió de la por, té una efectivitat qüestionable, i perquè encara que són recomanacions fetes amb la millor de les intencions, només donen com a solució que les xiques deixen de fer coses. Tornar abans, no portar determinada roba, no anar a certs llocs, no beure, no drogar-se... I això implica retallar la seva llibertat i negar-los el dret a estar a soles o a fer coses a soles. I reforça també la creença que necessiten la protecció d'una altra persona. Ho hem pogut experimentar, que la por a la violència sexual condiciona el nostre funcionament quotidià i limita la nostra autonomia i la nostra llibertat sexual. No només això, sinó que quan les dones patim una agressió, sovint se'ns culpa per haver trencat el model de feminitat tradicional, segons el qual ens hem de guardar dels perills. Per exemple,
Si les dones compartixen fotos íntimes amb la parella i aquesta les publica, és culpa d'elles. Si van a soles a alguna discoteca o ballen o visten de manera provocativa i els passa alguna cosa, pues això està ben buscant. Si després d'una agressió sexual tenen una vida normal, això lleva valor a la seva denúncia, perquè és que no donen el perfil. D'una banda, aquesta educació en la por també té conseqüències per a ells, no només per a elles, ja que suposa l'acceptació de la violència masculina com a natural, com hem dit abans, no? Aquesta representació constant de la violència sexual dels homes sobre les dones, ho veiem a les pel·lícules, elles són les víctimes i ells els agressors. Doncs aquesta representació constant serveix per a sostindre el mite que la sexualitat masculina és perillosa i incontrolable per naturalesa i que la violència, doncs, és una manera normal de comportar-se i de resoldre els conflictes en els homes. Mentrestant, els xics queden desprotegits davant dels perills reals derivats d'aquest model de masculinitat tradicional que minimitza el risc i naturalitza la violència. Per exemple, els adolescents i joves corren més perill que les adolescents i joves de patir un accident amb la moto o el cotxe, per conduir arriscadament, per beure en excés, també de ficar-se una brega amb un altre xic. En canvi, no hi ha ni de bon tros els mateixos missatges d'alerta que amb les xiques per part de les famílies o les persones educadores i ni tan sols per part de les campanyes institucionals, no? I s'han d'enfrontar a soles a tots aquests riscos. A elles els ensenyem a protegir-se dels perills amb este guió de la por que he comentat. I quan el que hauríem de fer és ensenyar-los a ells a cuidar i a cuidar-se. I en la base d'aquest cuidar hi ha la coneixença. La coneixença dels cossos. En la segona entrada del blog Carícies del curs, que es diu Coneixeu la copa menstrual, proposava al meu alumnat acostar-se a aquest mètode de recollida, reflexionant alhora sobre la diferent relació amb el propi cos i amb els genitals d'uns i d'altres. El projecte consistia a elaborar un anunci sobre la copa o algun altre mètode de recollida alternatiu. I parlant del tema a classe, en especial de la desconeixença del propi cos en les xiques i de la conveniència d'agafar un espillet i mirar-se, un alumne contà que la primera vegada que va veure una vagina, literal, li va semblar molt complicada. És que els homes som simples, un palo i dos boles, però una vagina. I un company va afegir, i claro, de tres huecos, d'on l'enxufes? Bueno, gran frase. Després d'això, parlarem de la diferent valoració de la masturbació en xics i xiques, i algunes digueren que elles no s'havien tocat mai ni tampoc s'havien vist mai la vulva. Fa uns mesos em preguntaren en una entrevista quines pensava jo que eren les inquietuds adolescents pel que fa a la sexualitat i vas respondre que independentment de les que puguen demandar, aquesta anècdota i moltes altres que s'esdevenen a classe quan traiem el tema ens mostren que necessiten saber moltes coses, no? Què necessiten? Pues, en primer lloc, hem d'educar per al coneixement del cos propi, especialment en les xiques i del cos aliè. I així incloem no només la distinció entre vulva i la vagina o el coneixement del clítoris, sinó que també hem d'anar més enllà de la genitalitat normotípica i incloure altres cossos, per exemple, els cossos amb característiques intersex o els de les persones trans no operades o amb diversitat funcional. Després, també hem de propiciar l'autocura, especialment en els xics, ja que si és veritat que assistim a una sobrerepresentació del penis per tot arreu, aquesta també va acompanyada per una simplificació i per una falta d'estima, perquè jo crec que parlar de la pròpia genitalitat com d'un palo i dos boles pues demostra molt poca autoestima. Què més? Doncs hem de treballar amb una masculinitat que veu les dones com unes altres, complicades, diferents, alienes, i es pregunta, d'on l'enxufo? Però no pregunta, ¿quieres que te l'enxufe? I així veiem també un altre punt, i és la necessitat de parlar de la comunicació o de la falta d'aquesta en les relacions sexuals, d'aquesta mitificació del fluir, sense dir ni piu, no? En el sexe, i ja sabem que si no es diu res, el que mana és qui té més iniciativa o el que socialment està establert com a model sexual.
Un altre aspecte és el d'aquesta feminitat que insisteix a deixar clara classe que ni es masturba i que no s'ha mirat mai. I per últim, doncs, hem d'ampliar el repertori de pràctiques sexuals que no es limiten al coit, a enxufar-la, i hem de validar també l'autoerotisme en les dones. Van en aquesta direcció les classes de sexualitat? Doncs jo penso que no. Hi ha un sociòleg, Lucas Platero, que a mi m'agrada molt, que diu que amb les criatures, que és quan s'hauria de començar l'educació sexual, el que prima és la llei del silenci, o com més tard millor. I quan els diem alguna cosa relacionada amb la sexualitat, solem parlar de la reproducció. A l'escola pretenem que xiquets i xiquetes, doncs, arriben havent-se deixat la sexualitat a casa i, clar, doncs això no és possible, no? Comencem a educar en l'adolescència i els parlem sobretot d'aparells reproductors, d'infeccions de transmissió sexual, seguint un model biologicista que té com a objectiu previndre els riscos fonamentalment del coit. I d'aquesta manera el que estem fent és reproduir la idea que la sexualitat és penetració. Però bé, el model coitocèntric no només apareix baix d'aquest model biologicista, apareix també en el vocabulari que utilitzem quan associem relacions sexuals a relacions coitals, quan es pregunten les enquestes a quina edat i què és la primera relació sexual. Bueno, pues tot el món entén relacions coitals, no? I no hi ha cap dubte sobre quina primera vegada, en quina primera vegada pensaven els pares del vídeo. Perdó. També s'utilitza encara una terminologia antiga que diferencia els preliminars, referint-se a una mena de sexualitat de tercera categoria, i el coit, que es refereix a una sexualitat de primera, a les relacions completes, no? Que se diu també. En la ficció que es veu a la televisió, en les pel·lícules romàntiques o en les sèries de moda, les relacions sexuals són també relacions coitals. I en 3, 2, 1, el penis està des de la vagina. I en 1, 2, 3, es produeix un orgasme a l'uníson. Elles no porten bragues, ells sempre estan a punt i no s'aparen a posar-se cap condó. I també són elles les que mostren l'orgasme amb uns poquets sospirs, gràcies a ells, clar. I després, en la pornografia, que vindria a ser la ciència-ficció del sexe, la sexualitat és penetració, anal, vaginal, simple, doble, adobada, amb unes quantes dosis de violència i un missatge clar als homes. Eres un regal per a la dona. El teu penis és el millor regal que li pots fer i ella el gaudirà. En l'entrada, els xics tenen i les xiques no. El text va acompanyat d'un vídeo d'Anna Peiró, metgessa i investigadora, a més d'una gran monologuista. I en aquesta entrada TED, que es diu Género y genitalidad, somos tan diferentes, ens parla de la desigualtat en la ciència mèdica i ens explica, per exemple, que no és adequat equiparar vulva i penis, sinó clítoris i penis. O vulva i escrot, ja que la vulva és la pell que cobreix els genitals femenins, igual que l'escrot és la pell que cobreix els testicles. A més d'aquestes equiparacions inadequades, de vegades es diu els xiquets tenen penis, les xiquetes no. Els xiquets pixen drets, les xiquetes no. I Anna Peiró ens convida a imaginar l'absurd que suposaria definir la genitalitat masculina en termes del que els falta o del que no fan. Els xics no tenen clítoris ni ovaris, els xics no pixen asseguts. Queda rar, veritat? Doncs amb les xiques igual. A més, podem estar ensenyant-los des de xicotetes que els falta alguna cosa o que estan incompletes. Anna Peiró interpel·la el públic en altres vídeos i els pregunta si saben quan mesura el clítoris i la gent diu un 2 centímetres perquè desconeixen que la major part del clítoris està dins, no? Aleshores ella diu no, un clítoris mesura entre 8 i 12 centímetres. I també sorprèn molt els homes cis del públic quan els diu que tots ells tenen una vulva. En realitat, està referint-se a la cicatriu d'una vulva que es va tancar en l'etapa embrionària, una cicatriu que es diu rafe. Doncs, la manera que tenim d'ensenyar a parlar de les parts del cos des de criatures condiciona després la relació que mantenim amb aquestes parts. Dels genitals masculins se'n parla més, els veiem també dibuixats per tot arreu, però es fa amb prepotència, com si tindre un penis fora millor que tindre un clítoris, o amb desdeny, i se sol pensar que són simples, no? Com el meu alumne, un palo i dos boles.
Als xiquets i als homes no se'ls ensenya a relacionar-se amb el seu cos des de l'estima i la cura, sinó des de l'exigència, perquè importa si el seu penis és gran i té ereccions. Se sol ocultar que molts xiquets menuts pateixen quan els han de baixar el prepuci perquè isca el gland, o que un de cada 140 xiquets no tenen l'eixida de la uretra en la punta del gland, sinó més avall, i solen operar-los perquè puguen pixar drets, tot un símbol de masculinitat. I més encara, s'oculta també que un de cada 3.000 xiquets tenen l'eixida de la uretra en la base del penis o en l'escrot. I com que no poden pixar drets, també se'ls opera sense preguntar-los. Veiem, doncs, que els xiquets i els homes pateixen violències, però com que s'ha de mantenir la imatge de fortalesa i de potència sexual, del seu dolor no se'n parla. En canvi, dels genitals femenins es pensa que són molt complicats, es posa l'accent en la seva feblesa, en la necessitat d'anar al ginecòleg o a la ginecòloga, però no en el plaer ni en l'autoconeixement. I el clítoris és encara el gran desconegut i la majoria de xiques joves no han agafat mai un espill per a conèixer-se i no ho viuen com una necessitat, com les meves alumnes. No? En l'entrada vulvar, Talies Isabel de Villena, es mostra una activitat artística amb tercer d'ESO feta pel Departament de Plàstica del que ha sigut el meu institut durant 17 anys. Front a aquesta mostra artística, sabem que les parets dels instituts, les portes dels lavabos, les taules, els suros, solen estar plenes de penis dibuixats. I fotografiar aquestes obres i també els comentaris sexuals que solen acompanyar-los és una activitat que de vegades he fet amb el meu alumnat i no deixa de sorprendre'm que una i una altra vegada apareixen els mateixos penis i els mateixos missatges insultants adreçats a les xiques. Vulvar no és només art, sinó un exemple d'empoderament que serveix per a visibilitzar la genitalitat normotípica femenina, tradicionalment desconeguda i menystinguda. Les diferències en l'educació no es queden així. A l'entrada hi ha Pèls i pèls, s'inclou un text de ficció escrit en primera persona per Peliu, un pèl de la vulva, l'últim de la meva nissaga, ja que els meus germans i germanes han passat a millor vida, diu Peliu. Peliu constata que totes les persones de qualsevol sexe o condició tenen pèls, però que si tens la mala pata de néixer en un cos que és llegit com a femení, l'exterminació està avui en dia assegurada. A més, també explica que una dona amb pèls a l'aixella, per exemple, es considera una guarra. En canvi, un home, en el mateix cas, doncs, no es qüestiona la seva netedat. I la meva alumna Amanda escrivia al març de 2021. Per poder parlar d'aquest tema, comentaré la meva experiència. Quan jo anava a 6è de primària, ja es podien observar pelets a les meves cames i amb 11 anys em sentia insegura amb el meu cos. Això va provocar-me, sobretot la societat, perquè mai es veia cap dona amb vellositat en eixa zona, les cames. Una altra gran inseguretat que tenia també i encara tinc és l'abdomen. A més d'haver no sigut inculcat per la societat i per moltes raons més, el motiu és que tinc un poquet de borrissol en eixa zona. I tornem al mateix tema que abans. Mai veuràs una dona amb pèls a l'abdomen i sempre el tindrà pla. Jo crec que aquest testimoni és important perquè Amanda és conscient de les pressions sobre l'autoestima que pateixen especialment les dones. El problema s'agreuja encara més amb les xarxes socials. La gent, cada vegada més jove, usa les aplicacions per a relacionar-se i per a lligar. Grindr, Guapa, Her, Tinder... Ens situem com en una mena de botiga virtual en la qual som compradors i compradores, però producte alhora. I com no podria ser d'una altra manera, doncs esdevenen mostra de sexisme, de gordofòbia, de plumofòbia o altres discriminacions que ja existien fora de la virtualitat. El postureig està a l'ordre del dia, ja que volem mostrar allò positiu de nosaltres i construïm la nostra identitat digital a còpia de selfies i de flexing, és a dir, demostrar amb orgull el que tenim o el que som, deixant sota el llit el que no ens agrada o ens fa patir. Diuen els estudis que les xiques comencen abans a penjar selfies que empenyen el doble que els xics i que es mostren guapes i sexis, mentre que a ells els agrada lluir fortalesa i valentia. Bueno, res que no sapigueu, no? També assenyalen que la constant exposició a què ens sotmeten o sotmetem a les xarxes afecta l'autoestima, ja que tenim a les mans un mòbil que ens projecta una infinita successió d'estats, com si foren els anuncis de la televisió, però sense parar. N'hi ha qui diu que tot allò que necessitem és amor i wifi,
però quan tenim parella hem d'aprendre a viure amb el jo digital de l'altra persona. I això afegeix un plus de complexitat perquè la gestió de les emocions és més difícil quan disposem de molta informació de l'altre amb qui ens relacionem íntimament. No és que les xarxes tinguin la culpa del masclisme, sinó que se converteixen en amplificadores i reforçadores del patriarcat i dels rols. Perquè el que abans es feia en moments puntuals, ara és 24/7. Així que les parelles discuteixen per una foto compromesa, per donar massa likes a algú, per xatejar de més o per fer comentaris molt afectuosos a determinada persona. Si m'estimes, dona'm la contrasenya, no? Diuen alguns i algunes, per compensar una gelosia que s'agreuja amb aquesta hipervisibilitat i aquesta hiperconnexió. També quan se trenca una parella, se produeix un malestar encara major, perquè d'una banda volem perdre de vista el nostre o la nostra ex, però de l'altra ens costa no tafanejar per veure com li va, i quan veiem que l'altra persona ha refet la seva vida o està que, com si res, com si no patira, doncs això ens angoixa molt. La conflictivitat que agreugen les xarxes no s'acaba així, perquè sovintegen també les xerrades o les alertes sobre els perills del sexting, que és compartir imatges o vídeos sexuals per voluntat, com si fos el mateix que el sexpreading, que és compartir material sexual sense el consentiment de la persona. I el que fem és que, en lloc d'adreçar la crítica a qui compartix el que no és seu, els consells solen anar altra vegada a les xiques, culpant-les indirectament del que els passa si no fan cas de les recomanacions que es fan pel seu bé. Veieu de nou el guió de la por per a elles i la naturalització del maltractament en ells. A mi m'agrada molt un vídeo de l'artista Alicia Murillo que es diu Com no realizar una campanya contra l'acoso machista en les redes, on recomana fugir de paternalismes i de culpabilitzacions. A més de parlar de la igualtat de gènere, al blog Carícies també tenim molt present la diversitat d'orientacions, d'identitats i familiar. En l'entrada Abril Visible recordem les moltes efemèrides que es poden celebrar aquest mes d'abril. El 7 d'abril, per exemple, és el Dia Mundial de la Salut i podem parlar dels problemes de salut de les dones, buscant informació, per exemple, de reputades metgesses com Carme Valls, que ha estudiat la discriminació de les dones en l'atenció a la salut. Podem parlar també de la salut sexual LGTBI, de l'estreta relació entre la masculinitat i el risc i les conseqüències que aquesta masculinitat té en els homes i en la seva salut. El 8 d'abril és el Dia del Poble Gitano i podem parlar del racisme o dels rituals relacionals diferents. El dia 23 és el del llibre i podem aprofitar per a visibilitzar les dones escriptores. El 25 és el Dia de les Xiquetes en les TIC i podem parlar de la presència o absència de les dones en les TIC o dels diferents usos de les xarxes socials, els videojocs, per exemple. El 26 és el Dia de la Visibilitat Lèsbica i podem, a més de denunciar la lesbofòbia, reivindicar la visibilitat de l'homosexualitat femenina o demandar la inclusió de la realitat lèsbica als mitjans de comunicació, en les polítiques públiques, en l'àmbit educatiu. Un exemple palmari d'aquesta invisibilització és la desconsideració de la salut sexual de les dones que tenen sexe amb altres dones, ja que són percebudes com a grup de baix risc. I generalment les campanyes de prevenció d'ITS o de VIH, de salut sexual i reproductiva, doncs exclouen les dones lesbianes o també les bisexuals, les invisibilitzen i el que és pitjor, deslegitimen també les seues pràctiques sexuals, reforçant el model de sexualitat doncs, heterosexual i penetratiu. Un altre tema que treballarem enguany és el de la transexualitat a partir del vídeo Diálogo Trans, Conquistar el Cuerpo, en el qual Víctor Viruta comparteix amb molta desinvoltura com viu el seu cos. I us compartiré també el comentari del meu alumne Nacho, que diu: m'ha paregut molt interessant aquest vídeo i tinc el mateix dubte que Víctor. Què és ser un home i una dona? Molta gent pensa que els genitals se'ns identifiquen amb el nostre sexe, però ell és un claríssim exemple d'un home amb cony. Víctor té parella i se'n va anar a viure a un poble de Toledo per començar una bona vida. Feia relativament poc que havia començat amb les seues hormones i va notar un gran canvi en el seu dia a dia. Ens explica com ha portat aquest procés i ens diu que va patir amb el seu metge. Conta que aquest li va dir que no utilitzara bossa perquè era femení, sinó motxilla, ja que era més masculina.
Nosaltres no ens podem imaginar el que va sofrir ell en aquest moment. La bossa és femenina, és millor la motxilla per als xics, cadascú pot utilitzar el que vol. I si t'agrada portar una bossa, la portes, sense tindre por a ser jutjat ni discriminat. Que bonic, Nacho. A l'entrada a famílies i famílies, parlem de la diversitat familiar. Parlem de Maria, que no es posa d'acord amb el seu home sobre l'ordre dels cognoms, ella vol posar el seu primer i a l'home no li sembla bé. Es parla d'Alexandra i de Júlia, que acaben de ser mares, però no poden fer-ho constar al registre si no es casen. Hi ha també Pol, un pare trans que acaba de parir una criatura. Hi ha Tatiana, a qui pregunten constantment si té fills, cosa que no pregunten a la seva parella Paco. I es parla també d'Òscar i de Vicent, dos pares de dos xiquets de 6 i 1 any per adopció nacional. I finalment hi ha Marta, que ha tingut una criatura intersex i ha de decidir-ne el sexe abans que passi un mes. Precisament a l'entrada per a ser normal, dedicada a les persones amb variants intersexuals, parlem d'Anna Belén, que nasqué amb insensibilitat als andrògens, ja que les seues cèl·lules no responien a les mal anomenades hormones masculines, perquè tot el món té hormones de tots els tipus. El seu cariotip era XI, considerat també femení. Va néixer amb una genitalitat normotípicament femenina i creus que normal fins als 14 anys, que no li abaixava la regla i va anar al ginecòleg. Ella era molt tímida i introvertida i es va quedar de pedra quan el ginecòleg, en aquella primera revisió, li va dir així no te podrien ficar ni el pito d'un xiquet. Li feren un munt de proves i exploracions, li explicaren que no podia tindre fills, que li farien una vaginoplàstia, ja que la seva vagina era massa xicoteta per a ser penetrada. També li digueren que no contarà a ningú i que no buscarà segones opinions. El silenci es va instal·lar a la seva vida i quan les amigues li feien preguntes, doncs ja t'ha vingut la regla, ho has fet, has arribat fins al final, doncs ella buscava subterfugis per a contestar. En posteriors visites li explicaren que li extirparien un tros intestí per a fer-li la vagina. De manera que, per a ser normal, que no per a gaudir del propi cos, sinó per a ser penetrada i perquè l'estimaren, Anna Belén necessitava una vagina. I el plaer, com hem vist, doncs, en segon terme. Així que no vull acabar aquesta intervenció sense parlar del plaer. En l'entrada a gaudir, vaig convidar el meu alumnat a reflexionar sobre el que feia que no poguérem gaudir de la sexualitat, els complexos, la por, l'egoisme d'una de les parts, el masclisme, les expectatives de pel·lícula romàntica o porno, la vergonya, l'autoestima baixa, la por a fallar. També mostrava la definició de gozar que donava la RAE abans del 2017, quan es va actualitzar, en la tercera accepció d'ella, que gozar és conocer carnalmente a una mujer. Sense, jo crec que és front al guió de la por, el plaer per a tot el món és el millor far per a guiar l'educació sexual. No hi ha dubte que el plaer ens senta de meravella a totes les persones. El plaer ens fa sentir-nos bé, satisfetes, a gust, guapes. Quan ens connectem amb el nostre cos i l'escoltem amb atenció, som capaces d'identificar les situacions plaents i aquelles que no ens satisfan. Podem decidir així qui millor les nostres pràctiques o relacions. Si ens agrada, seguim. Si no ens agrada o ens fa sentir insegures, parem o fem que l'altra persona pare. Però al mateix temps, en una relació de dos o més participants, hem d'estar atentes al plaer i al desig de l'altra persona, perquè el plaer ha d'estar íntimament relacionat amb la cura, cuidar-nos i cuidar de l'altre, sigui en una relació duradora o ocasional. I per a cuidar o cuidar-nos bé, hem de recordar que els plaers són diversos i que no podem donar per fet que a tot el món li agrada el mateix o que el model és únic i igual per a totes les persones. Posar el plaer en el centre significa reflexionar i preguntar-nos sobre el desig, el plaer o l'erotisme, perquè és una tasca de primer ordre. En la nostra societat es considera eròtic, perquè hi ha pràctiques que es creuen més plaents o que mereixen el títol de sexuals, perquè hi ha altres que es condemnen o són qualificades de desviades. Quins cossos es veuen atractius o desitjables i quins no? Com ens sentim les persones quan no encaixem? És ètic buscar el nostre plaer encara que l'altra persona no el senta? Es pot educar o deseducar el desig perquè siga més ric? És possible una pedagogia que posi en el centre el plaer?
Jo estic convençuda que abordar la diversitat i posar el plaer en el centre no significa només parlar d'uns altres, diferents ja o un nosaltres, sinó que suposa fer visibles altres sexualitats més enllà del coit, de la reproducció o dels cossos vells o capaços. Aquesta centralitat de la pluralitat té conseqüències molt positives, no sols per a aquests altres, sinó per a tot el món. En primer lloc, significa reivindicar el plaer de les dones, habitualment supeditat al gaudi masculí, i comporta situar qualsevol pràctica plaent al mateix nivell que la penetració. En segon lloc, estem incloent la sexualitat de les persones LGBT, tradicionalment bandejades de l'educació sexual, empoderant-les i donant-los protagonisme. Finalment, estem ampliant el repertori de possibilitats per a qualsevol persona, sense importar la seva orientació, identitat, corporalitat, perquè la sexualitat humana no és patrimoni masculí ni ha d'estar feta a la mida només d'una part de la humanitat, sinó que està plena de possibilitats que cal posar en valor per tal d'incloure tot el món. Ens atrevim a posar el plaer en el centre de la nostra pràctica educativa? Moltes gràcies.